de celebració, perquè és el moment de tancar una etapa i la veritat és que encara ni ho he sentit. Vaig arribar a aquest institut amb 12 anys i ara, 6 cursos després, toca dir-li adeu a Lluís Leopoldo Querol. Durant aquests anys d'institut no tan sols hem après matèria, sinó que també hem après a ser un poquet més responsables, més organitzats i més conseqüents amb els nostres actes. Hem après a treballar tant individualment com en grup i que per moltes barallettes o desacords que ens presentassin, sempre hem sabut treure els treballs i actes endavant, com aquest, per exemple, encara que siga sempre a última hora. I també hem après que la música no entén d'edats i que una cançó de Nino Bravo pot ser la millor banda sonora d'un viatge de final de curs. També dir-vos que durant aquests 6 anys m'he sentit sempre a gust en aquest institut i orgullosa dels meus companys i professors. I no és per fer el peloteo que ja mos han aprovat. M'agradaria donar les gràcies als professors que hem tingut en aquest any perquè, com hem après gràcies a Maria Rosa, aquest era el curs més important de la nostra vida. O començar a deixar també clar Javier, estàvem en el preuniversitari. Gràcies, Vanessa, em quedo amb el que vas dir de que estem en edat de transgredir les normes, però també de saber que les conseqüències que comporten les hem d'assumir. Vicent és la persona més pacient que he conegut mai i gràcies per fer-nos uns cracks en el Adobe Premiere. Dolors, gràcies per implicar-te tant amb nosaltres i compadeixo els mals de cap que has tingut pels horaris dels exàmens finals. Marina, gràcies per tots els caramelos d'ànim que ens has donat. La veritat, eren de gran ajuda. I a Domingo, gràcies per fer recuperació de cada examen. Crec que parlo en nom de tots els meus companys i dic que Goñi, gràcies per fer-nos veure que tot és economia i dir-te que has sigut el millor tutor que podríem haver tingut. I encara que no ens haguéssim vist molt per les tutories, és que eren divendres a última hora. Moltes gràcies a tots, als professors, als companys, a la directiva del centre i als nostres pares i familiars. Finalment, sols vull desitjar-vos, companys, tot el millor de la vida i recordar-vos que això no és cap final, sinó un principi. Ara és quan madurarem, aprendrem i ens farem professionals en lo nostre. Ah, i ja sabeu, classe, examen posat, examen que no s'escapa.